Una altra cosa que hem sabut darrerament, i que jo en el llibre no he pogut recollir perquè s'ha sabut després. L'aeroport, quan ens diu, no, és que això són lleis de mercat, de l'any 91 fins al 2003, és a dir, tots els governs de González i els governs d'Aznar han fet 111 tractats internacionals prohibint que els avions s'aterrin a l'aeroport de Barcelona, des de Miami, des de Mèxic o des de Bangkok. Aleshores, aquesta actuació directament contrària no es pot salvar per un canvi de mentalitat, sobretot perquè crec que és l'hora de fer balanç. Ja han passat 25-30 anys i per tant ja és l'hora de que vulguem saber què volem fer dins d'aquest règim, perquè aquest règim ja és un règim estable. Vostè té la percepció que això que vostè pensa reflecteix a les urnes quan se sotmet a aquest tipus de plantejaments a l'hora d'explicar els programes, no? Finalment les opcions d'aquest desengany, d'aquesta caiguda del cavall, no sembla que siguin majoritàries, no? Ara com ara no crec que ho siguin. Ara bé, això no treu que n'hi ha dades importants en aquesta matèria. Per exemple, l'enquesta del CIS, que no ha tornat a fer-la, una enquesta que era molt ampla, sobre sentiments nacionals i opcions a Catalunya, que és de l'any 2001, en aquell moment sortia que el 38% dels ciutadans volien la independència de Catalunya, i que aquest percentatge, en els que estaven per sota de 40 anys, pujava fins al 42%, i en els catalanoparlants pujava fins al 60%, i en els catalanoparlants que tenien menys de 40 anys pujava fins al 75%. Això, moltes vegades quan se li pregunta al president Zapatero sobre el dret d'autodeterminació i aquestes qüestions surten damunt la taula, el president Zapatero insisteix que això no està en el règim jurídic que és aplicable a l'estat espanyol. Vostè en això, en el llibre, recull la resposta contrària, no? És que és mentida dir això. És directament mentida. Està en el règim jurídic perquè està en els tractats internacionals, està en les convencions de l'ONU, de les quals l'estat espanyol és part. I més enllà d'això, quan ja s'ha fet al Quebec 2 referèndums d'autodeterminació, quan després de fer el segon es va consultar al Tribunal Suprem, que ja és suprem i constitucional, i la resposta de l'any 98 va ser que, en el cas de que n'hi hagués una decisió majoritària a una resposta clara, l'obligació de les autoritats del Canadà era negociar de bona fe les condicions de la separació, pel principi democràtic, perquè no n'hi ha res per sobre de la voluntat democràtica dels pobles. Vostè diu que estem en una situació de baixa democràcia, en què la relació entre l'Estat i les comunitats autònomes, dites així, és d'una democràcia de baix perfil. En què ho nota, en quins aspectes creu que això es posa més de manifest? Es posa de manifest en totes les coses cada dia. Es posa de manifest en el fet que en la pràctica, en l'actualitat, pensem que el règim polític, els ciutadans estan limitats només a elegir una cúpula d'un partit o un altre cada 4 anys. No n'hi ha cap mena d'intervenció ni d'actuació pública, i per altra banda que els nomenaments que es fan per part dels 2 partits que reparteixen l'Estat segons les eleccions són uns nomenaments de gent de perfil, per dir-ho d'una manera suau, d'un perfil de baixa qualitat, que ha anat baixant per altra banda dins de tot el règim democràtic. Pensem, fa 25 anys era impensable que n'hi hagués un magistrat del Constitucional que havia estat jefe provincial del moviment del franquisme, i ara hi és. Aleshores, aquesta baixada de qualitat, pensem que fa 25 anys el president del Tribunal Suprem era Antonio Hernández Gil, i ara és Paco Hernando, aquell de les sevillanes i aquestes coses. Llavors, això també ha produït tota una pèrdua de qualitat humana, política i professional en el que és la classe dirigent espanyola. Ara li demanarem que vegi una cosa que és possible que ja li hagi arribat. Són els continguts d'un documental que es va emetre a Telemadrid, en una televisió pública com aquesta, per exemple, ahir a la nit. És un documental que parla que aquí a Catalunya hi ha ciutadans de segona perquè el castellà està discriminat. Veiem alguns fragments d'aquest documental, després el comentem. En los restaurantes, en los carteles de prohibido, en el transporte público, en los aparcamientos, todo en catalán, solo en catalán. ¿Qué está sucediendo con el castellano en Cataluña? ¿Está quizá en peligro de extinción? Yo quería saber si el crío podía hacer el curso en castellano. No. A ver, la escuela pública en Cataluña es en catalán. Hay la lengua castellana, pero es en catalán. Las aulas de acogida es un sistema para corregir a los desviados lingüísticamente, se entiende, ¿no? Aquellos que tienen el vicio nefando de hablar castellano. Porque hay gente que no es que yo no quiero que hablen catalán. No, pues, a mí me sabe mal, pero váyase por favor, no tengo ningún reparo. Cualquiera que no hable catalán y todo aquel que no piense como la mayoría en Cataluña se expone a sufrir la presión de los que han decidido imponer su lengua y su ideología a toda costa.
El dramaturgo y director del Douglas, Albert Boadella, ha sido amenazado en varias ocasiones. El que está contra el nacionalismo es un fascista. Es un españolista, que es lo mismo, porque es como un insulto. Es una especie de, diríamos, es un apestado. Unas declaraciones que pueden entenderse si uno se acerca cada día hasta la televisión autonómica catalana y está acostumbrado a que una simple información como la del tiempo esté solo limitada al territorio catalán. Campos de fútbol transformados en templos de difusión del catalanismo. Colegios donde el castellano ha perdido todo el protagonismo. Ciudadanos amenazados. Comerciantes sin libertad y perseguidos por las sanciones. Es la radiografía de una Catalunya, de una sociedad que navega entre dos lenguas enfrentadas. Aquest és un documental. Se'n podria fer un altre a la inversa, exactament, perquè quan s'agafen les coses es poden agafar per la punta, a part del text de la periodista que fa la tesi del documental. Vostè en el llibre parla precisament de models enfrontats, no? De models nacionals enfrontats. Això que acabem de veure, que és una informació doncs, que molts consideraran completament errònia per l'experiència que els ha tocat viure i que podrien explicar casos a la inversa, i algú tindrà l'experiència exactament en aquest sentit, podria ser conseqüència, entre d'altres coses, de que un dels articles de la Constitució, que és la difusió de les llengües, de les diferents llengües, no s'ha complert des d'un punt de vista de les institucions de l'Estat. No es coneix la nostra realitat realment.